Hola, bones, som en Pep Toni Sant Andreu, cuiner del restaurant Arcoiris de Muro, i avui cuinarem un aguiat de confits de careta. Aguiat de confits de careta. Ingredients per a 4 persones. Mig quilo de confits de careta, mig porro, un botifarró, una bolleta de sobrassada, una tomàtica de ramellet, 500 grans de costella de porc, un brot de moraduix, 4 fulles d'herba sana, una fulla de llorer, pebre vermell dolç, oli d'oliva, sal i pebre bo. Bueno, per començar, hem de sofregir una mica de secant. Posam un poc d'oli a la paella. Ara que l'oli és calent, hi posarem la costella plana. La tallem a trossets no massa grossos. Un poc de sal i pebre bo. Anem remenant, que s'ha de sofregir bé per tot. Bueno, mentre la costella plana se va sofregint, nosaltres aprofitarem per picar un poc de porro i el botifarró. Bueno, ara que la carn ja està més o menys sofrita, hi tirarem el porro. I baixem el foc perquè és molt bo de fer aquesta cremi. Ara seguit hi posem la tomàtica de ramellet que ja tenim picada. Mentre això va sofregint tot junt, aprofitarem per picar el botifarró. Bueno, ara ja tenim el botifarró posat i posarem una miqueta de sobrassada, sobrassada de Can Toni Fosser, que li posarem de trossets, se vagi fonguent i juntant amb el sofrit que ja tenim en marxa. Bueno, aquí ara aprofitant per posar-hi una fulleta de llorer i un brotet de moraduix. Herbes que ens ajudaran a donar una miqueta de gust també en aquest sofrit. Ara, per donar un poc de color, tenim una miqueta de prevàs vermell dolç. Com que hem posat sobrassada, no és del tot necessari, ja va a gust de cada un. Però sempre, a part d'una miqueta de gust, per bevors mallorquí, ens donarà un color vermellet més brillant. Aquest plat és un plat que normalment se faria amb bessons de fava tendra, producte típic de les festes de Nadal, matances, hivern, però en aquest cas el vull fer amb confit de careta, que és també un llegum molt típic de la zona de Muro, la nostra zona, i que també hi va molt bé per aquest plat. Aquests confits ja estan cuits, estan bullits amb ossos d'escorc, ossos salats, una miqueta d'all, i tot això farà que doni molt bon gust en el plat ja complet. Ara ho deixarem bullir una miqueta, que tot es confiti. Bueno, ara això ja ha bullit uns 10-15 minutets, ja ho tenim quasi a punt. I ara mos queda que l'ingredient més peculiar i més important d'un aguiat de bessons, en aquest cas de confits de careta, que és herba sana, perquè possiblement és l'únic plat o dels pocs plats de la cuina mallorquina que du aquest ingredient. Agafam 3-4 fulletes, això també ja va a gust de cada un, els hi posam. I ara ja només ho deixarem 5 minutets més per ja poder disfrutar d'aquest plat. Bé, ja tenim aquesta guia de confit fet, llavors convido que ens hi venen a que vostre proveu de fer-ho, i si no, per venir aquí al restaurant Arcoiris, que molt gustosament vos el prepararem. Bon profit!